de segona divisió B, segona jornada. Badalona 2, L'Hospitalet 0. Zaragoza B 0, Terol 0. Atlètic Balears 2, atenció a este equip. Llagostera 0, Mestalla 3, Lleida 3. Maonès 1, Sant Andreu 0. Ontinyent 0, Gandia 2. Nova victòria del Gandia. Olímpic Club, Manacor 1. Mallorca B 0, Huracán, també guanya Huracán València. Segona victòria d'aquest equip, que és nou en la categoria, i 0-1, Reus 1, Dénia 0, i Andorra 1, Orihuela 2, continua Orihuela també guanyant partits. Tres equips valencians de segona divisió B compten els seus compromisos per victòries. L'Huracán València s'imposa per la mínima al camp del Mallorca B, el Gandia guanya l'Ontinyent del Clariano i l'Orihuela fa el mateix a l'estadi de l'Andorra. Sí, ha caigut el Dénia, mentre que el Mestalla i Olímpic de Xàtiva es tenen que conformar amb un punt després d'empatar els seus respectius compromisos. El protagonista del dia, sens dubte, Paco Alcácer. Els tres gols que ha marcat per al filial valencianista no han servit per a que el seu equip guanyara. I Carles García, estaràs content, no? Home. El Gandia està que arrasa. És que... 2 partits, 2 victòries, 6 punteig a cada una de la classificació. Objectiu a la permanència, però si continua en esta ratxa... Està claríssim. Jo no... La veritat és que si estic en esta taula, a lo millor no cap. Però sí que és de ver és que això no és com comença, sinó com acaba, però... El que va davant, va davant. El que pega primer, pega 2 voltes. El Gandia ha guanyat a Ontinyent, més malament, perquè ha sigut una victòria davant un equip valencià, no, però... El que tocava. Però els 6 punts que compta en la classificació els té el Gandia a hores d'ara. El contracol del Gandia ha sigut letal per a l'Ontinyent, que s'ha vist sorprès pel conjunt de la Safor, que ha acabat imposant-se al Clariano per 0-2. Als 26 minuts del primer acte, d'acció individual de Kiko ha significat el 0-1 en aprofitar Nacho Verdés la magnífica centrada del migcampista. A les bones accions ofensives del Gandia s'han sumat també certes errades en la defensa local. El porter Alberto ha protagonitzat a la mitja hora de joc esta jugada en la que Ismael no ha estat encertat desaprofitant el regal. El potencial ofensiu dels locals en esta primera part es resumeix amb este remat del pichichi Javi Gómez a passe de Javi Salero. A 2 minuts del descans han sentenciat els de la Safor. Baló llarg per a Rafa Belda i el de Novelda guanya la correguda al seu perseguidor i salva l'eixida del porter Alberto. Este segon gol ha sigut una autèntica poalada d'aigua freda per a l'Ontinyent, tot i que quedaven 45 minuts més per davant. No, jo crec que coneixíem prou a l'Ontinyent, sabem que és un gran equip. Ja solo mos dona més mèrit, no, al resultat que hem tret així. I jo crec que hem fet en cada moment el que volíem i s'ha fet un bon partit. La represa ha sigut un monòleg d'un domini de l'Ontinyent tan evident com inofensiu. No ha sigut una segona part de moltes ocasions, encara que en la recta final hi ha hagut un intercanvi de colps en el que el Gandia ha estat a punt de fer el tercer. En esta categoria, más que en ninguna, tienes que hacer bien las cosas para sacar los resultados. Y nosotros pues hoy hemos tenido un día bastante, bastante espeso, bastante, bastante negativo. Al remata el Clariano, Ontinyent 0, Gandia 2. L'Ontinyent que ha fet un bon equip, de segur que en les pròximes jornades s'aconseguiran ajuntar. Jo crec que el que els ha faltat és un poquet d'acoplament en el camp. Però se fa partit darrer partit. A partir d'ara a mirar cap avant en la classificació. Veiem un resum d'un partit polèmic, el que ha jugat el Mestalla. Perquè ha hagut una jugada, si ho dius, polèmica del tot. Un penal assenyalat al Mestalla, en contra del Mestalla, que la falta pot ser penal, no pot ser, és a criteri de l'àrbitre, però passava que l'auxiliar tenia la bandera alçada, assenyalava una altra infracció abans de la del penal, en definitiva, un empat a 3 per al Mestalla, que tenia el partit prou a la seva cara, a seu favor, però a la fi un empat, un punter de moment. El València, Mestalla i el Lleida han empatat a 3 este matí en el miniestadi de la ciutat esportiva de Paterna en un partit on s'han vist penals, expulsions i molts gols. La primera part ha estat igualada amb ocasions clares per als dos equips. El primer gol ha arribat de les botes de Paco Alcácer a la mitja hora de partit. A partir d'ací, el Mestalla ha dominat el xoc i ha tingut oportunitats d'augmentar la distància. Yo creo que hemos sido mejores. Hemos tenido ocasiones, el equipo se ha rehecho cuando estaba mal y... La verdad es que hemos jugado bastante mejor que ellos al fútbol. En la segona part, els valencians han començat a tenir la possessió del baló, però als 20 minuts de xoc l'àrbitre ha expulsat a Salva Ruiz amb roja directa i ha assenyalat un polèmic penal després d'un fora de xoc que sí que havia indicat el linier. Verdú ha sigut l'encarregat de llançar la pena màxima i ha empatat el partit a 1. A partir d'ací, el duel s'ha tornat boig i en el 25 el col·legiat ha tornat a assenyalar un altre penal, però esta vegada Paco Alcácer, que no ha perdonat davant el porter.
pocs minuts després és el Càcer una altra vegada qui ha posat el 3-1 a favor dels valencians i el davanter completava així el seu primer hat-trick de la temporada. Complida la mitja hora, un altre penal feia que els visitants es posaren en 3-2. L'expulsió de nou d'un jugador del Mestalla, Marc Castells, per segona groga, ha fet que l'equip es quedi amb 9 i poc després el Lleida ha empatat el partit en el minut 40. Hem pogut perdre, hem pogut guanyar als instants finals, on hem tingut ocasions molt clares, i al final un empat que potser globalment pot fer certa justícia, no?, els mèrits que hi ha hagut. Finalment, el Mestalla ha deixat escapar 2 punts d'un partit amb una qüestionable actuació arbitral. En fi, són les coses que passen en el món del futbol. La jugada clau, el banderí en alt, fora de xoc, senyala la infracció d'una senyala. Té que ser nou i així és difícil. Sí. Jo dic una cosa, Carles, àrbitres que tenen que dependen massa de les targetes, a mi no m'acaben de xocar. Massa targetes, a vegades no fa falta tantes targetes per deixar un partit de futbol. El que recurs això, Carles, mal. Malament. Anem a un altre partit, el que ha disputat l'Olímpic de Xàtiva davant el Manacor. No es perden el golaç de Sergio Heras. Este matí s'ha disputat al camp de la Murta de Xàtiva el partit que enfrontava l'Olímpic davant el Manacor. Un encontre que ha acabat amb empat a un. Tot i que els dos equips han gaudit d'ocasions al llarg de la primera part, no ha sigut fins la represa quan s'ha mogut el marcador. El Manacor, en una de les poques aproximacions que ha tingut a la porteria de l'Olímpic, ha aconseguit avançar-se gràcies a un gol de Gili, després d'una errada de la defensa local. Encara que els xativins han tingut més iniciativa durant tot el que quedava de partit, el gol de l'Olímpic ha tardat en arribar. S'ha hagut d'esperar fins al minut 87 per a veure l'empat de Sergio Heras. Gran gol de falta directa que s'ha colat per l'escaire de la porteria balear. És molt difícil tindre més premi fent menys de lo que ha fet el Manacor, que ha sigut esforçar-se, pelear i aprofitar un error nostre, de Ramon en este cas. I també crec que és difícil posar més per a guanyar un partit i almenys hem tret un punt, però crec que no és just. A més d'empat, l'Olímpic suma el primer punt de la temporada. L'empat és activar un puntet. Un altre equip que ha guanyat els dos partits és el sorpressiu per a molts, Huracán. Per a molts no per a tots, perquè un equip que acaba d'arribar a la categoria, Carles, pràcticament, un equip que no existia. Aprofitat un equip que no està, està ahí perquè anava a jugar en tercera, desapareix un altre. En definitiva, arriba a la segona divisió B, guanya el primer en contra a casa i ha guanyat el segon en contra fora de casa, l'Huracán de Mallorca. 0-1, 3 punts més, 6, i està la cap alta de la classificació. El Huracán València continua invicte de la Lliga després de guanyar per 0-1 al Mallorca B. Els de Nico Estevez han dut la iniciativa durant tota la primera part, però és el Mallorca el que ha tingut l'oportunitat més clara en el minut 28, en un llançament de Nico des de la frontal de l'àrea, que finalment deté el porter Paco. Els valencians reaccionen i abans de finalitzar la primera part, Morgado rep dins de l'àrea una pilota de Costa per a convertir-la en un gol de cap en el minut 44. Seria el resultat definitiu. El conjunt valencià ha pogut ampliar l'avantatge en el marcador en el 77, quan l'àrbitre ha assenyalat un penal sobre Tomillero que ha detingut finalment el porter balear. Sí, contentos, pero sobre todo más que por los puntos, porque el juego desarrollado ya ha mejorado el de la semana pasada y tenemos que pensar solo en eso, en ir creciendo semana a semana. El Huracán València rebrà el Badalona a Manises la próxima jornada. El Denia ha perdut esta vesprada a Reus per la mínima i per culpa d'un penal innocent, este que acaben de veure del porter Ivan Vidal sobre el davanter Jorge. El lateral esquerre Robert no ha tingut problemes en transformar la pena màxima i convertir així l'únic gol del partit. El Denia ha estat molt espès al llarg de l'encontre i només ha donat mostres de perill quan el partit ha entrat en els últims compassos de la segona part. Els homes de Nino Lema han deixat escapar l'ocasió d'haver puntuat en un camp que la temporada passada era de tercera divisió. I també victòria de l'Orihuela Andorra. No tenim imatge d'aquest encontre, però sí que hi ha que ressaltar-la. Andorra, l'Orihuela porta dos partits també, dos partits guanyats, i està, com el Huracán, encapçalant la classificació en dos partits jugats, dos guanyats, 6 punts. Així queda la segona divisió B. Tanquem ja el grup tercer on estan els equips valencians.